Bona tarda, benvinguts i benvingudes. Després d'aquesta magnífica presentació que ens ha fet en Quim Pou amb aquestes maquetes que exemplifiquen molt bé el projecte Hidronet, el que pretén i la problemàtica de les inundacions. Bé, anem a començar aquesta segona part, que la dedicarem a parlar pròpiament el que és aquest cinquè debat ja del projecte Hidronet Baix Ter, dedicat a un tema d'enorme actualitat i que hem vist que hi ha una necessitat urgent de fer-hi front, que és la resposta davant de les inundacions. La resposta des del punt de vista especialment de l'autoprotecció de les persones. Una de les catàstrofes naturals més habituals, com bé es coneix al Baix Ter, són les inundacions. Representen un risc important per la vida de les persones i per la pèrdua de béns materials. La reconstrucció després dels aiguats i els desbordaments sempre és enormement costosa. I com ens recorden els temporals Glòria, per exemple, així com la gota freda que hi va haver a finals d'octubre de l'any passat al País Valencià, la freqüència i la gravetat de les inundacions anirà en augment pel canvi climàtic. Jo penso que el projecte Hidronet, i això s'ha constatat, és la demostració d'un èxit. El primer que volia fer constar era que, ara en parlava la diputada, el 2020 vam tenir uns efectes sobre gran part de Catalunya, però sobretot aquí en el Baix Ter, amb el temporal Glòria, uns efectes que podrien haver estat devastadors i que el nostre municipi, igualment que els municipis veïns de la zona del Baix Ter, varen patir d'una manera important. Que el 2022 ja es tiri endavant un projecte com l'Hidronet Baix Ter amb l'objectiu bàsic de minimitzar les inundacions en aquesta zona de les més inundables de Catalunya, doncs jo penso que ara que està tan de moda parlar malament de la política i parlar malament de les administracions, jo penso que és una mostra que el país en certs moments també funciona. Aquí veieu que l'any 2000 comencem a fer els avisos per comarques i en mapa, que ja es comencen a assemblar els avisos d'ara, veieu que els colors no són els mateixos, les probabilitats estaven en color blau. Recordo que en aquell moment aquí hi havia l'anècdota també de que dissenyàvem aquests avisos pintant, jo ja treballava al Servei Meteorològic en aquelles dates i pintàvem els mapes, aquesta plantilla que veieu a l'esquerra amb colors alpino, fèiem un fart de comprar colors alpino per dissenyar aquest tipus d'avisos, imagineu-vos si es feien de manera rudimentària, i a partir d'aquí, a partir de la llei que us he comentat abans, comencem a publicar aquests avisos a la web, ja amb un format, com veieu, de color semafòric, els colors vermell, verd, taronja, que ja estem tots més familiaritzats. I a més, comencem ja a col·laborar amb Protecció Civil, una col·laboració que arriba fins avui en dia, que és totalment estreta, és a dir, Protecció Civil, que pertany al Departament d'Interior, doncs col·laborem, treballem de manera colze a colze i a partir de l'any 2012 aquests avisos es dissenyen com els que són actualment, és a dir, ja fa 13 anys que funcionen amb aquest format que ara us explicaré i que veureu quina quantitat d'informació hi ha aquí dintre i que és la que serveix per activar i desactivar les diferents fases dels plans d'emergència de protecció civil. Però abans fer-vos una breu, molt breu, explicació de la teoria del risc. La teoria del risc es calcula com el producte del perill per la vulnerabilitat. Llavors, correspon al Servei Meteorològic de Catalunya calcular el perill meteorològic d'un esdeveniment meteorològic, sigui una inundació, una ventada, una nevada, etc. I correspon a Protecció Civil calcular-ne la vulnerabilitat d'allà on pot ocórrer aquest perill meteorològic i, per tant, després calcular-ne el risc. Que el risc és finalment la variable que acaba activant i desactivant les diferents fases dels plans d'emergència. És una explicació molt bàsica, però és perquè s'entengui que cadascú té la seva responsabilitat dins de la cadena d'emergències meteorològiques i, per tant, correspon al Servei Meteorològic de Catalunya, sempre qui aixeca la llebre som els primers perquè som els que diem, intentem dir, demà plourà molt, passat demà farà una ventada, nevarà molt en aquesta zona o farà molt fred en aquesta altra. D'acord? Per tant, aquesta col·laboració funciona així. I aquest és un esquema molt bàsic també, però
de tota la cadena de les emergències meteorològiques. Ja veieu que comencen el Servei Meteorològic de Catalunya, nosaltres intentem predir amb la màxima antelació i precisió possibles els fenòmens meteorològics que tenim cap al futur, que tenim endavant, i en tot cas arriba aquest avís, que si es fa s'arriba a Protecció Civil, llavors Protecció Civil per calcular-ne la vulnerabilitat i posteriorment el risc, evidentment necessita d'una gran quantitat d'operatius. El que es deia, el Baix Ter és molt gran. De l'Escala, Palafrugell, començant per la Cueta de Celrà. Per què he volgut posar aquesta diapositiva? A part perquè us deia el quart d'hora que tinc, perquè veieu que no puc anar molt al detall, és aquesta última frase. Al segle XIV es va dividir el Ter. Resumint, l'única branca del Ter que quedà, la que anava cap a l'Estartit, no estava preparada per engolir tota l'aigua en els dies de gran riuada. És a dir, qualsevol modificació que fem pot afectar tercers. Per tant, hem de tenir en compte. A veure, quan parlem d'inundabilitat, calculem una quantitat d'aigua que passa per una llera i que pot desbordar. Però com fem aquest càlcul? Hi ha un munt de variables a tenir en compte. Precipitació efectiva, com comentava abans en Quim també, molt gràficament. Una cosa és que plogui i una altra cosa és que l'aigua arribi a la llera del riu. Es pot infiltrar, es pot evaporar, etc. Després, la superfície de la conca on plou pot ser més gran, pot ser més petita. L'escorrentia que comentàvem, temps de concentració dintre d'aquesta conca de recepció d'aigua. El tipus, en salto cabal circulant perquè vull deixar-ho pel final. Tipus de terreny, no és el mateix, el que comentava també en Quim, que plogui en un bosc, que plogui en una ciutat pel grau d'impermeabilitat del sòl. Després, presència de barreres. M'has fet un spoiler brutal, Quim? Barreres, assuts, preses, etc., ponts. Tot això també modifica els càlculs. Període de retorn. Període de retorn us explico a la propera diapositiva. Temps de concentració, perdoneu, cabal circulant. És a dir, en totes aquestes dades de pluviometria, això ho transformem en un cabal. Que aquest cabal és el que posarem dintre la llera, que té unes capacitats que desbordarà i en base a la geomorfologia i les planes del costat arribarà a un cert nivell. I això com ho calculem i com fem els mapes? En base als períodes de retorn. El període de retorn no és més que és estadística pura i dura, no té més. Si ho veieu aquí, és el temps esperat entre dos successos, és a dir, que passi una pluja amb una quantitat de precipitació, quin temps trigarem a tornar a tenir aquest succés. Des de l'ACA fem els diferents plànols d'inundabilitat, 10 anys, 100 anys, 500 anys de període de retorn, d'acord? Perquè us feu una idea, la probabilitat que una pluja de 500 anys de període de retorn es faci en un any és del 0,2%. L'ACA, quan plantegem les zones que són inundables, ens basem en aquest, en el període de retorn de 500 anys. Per què? Perquè és el més perillós. Evidentment que podríem tenir cabals superiors, però estadísticament tampoc val la pena que hi treballem. Fixeu-vos una cosa, quan es fa una urbanització, abans que parlava també en Quim dels drenatges, les cunetes es valoren entre 10, màxim 25 anys de període de retorn, i aquí estem parlant de 500. Si dissenyem tot per 500 anys de període de retorn i tenim un 0,2% de probabilitat que passi en un any, estem malgastant recursos també. Per tant, hem de buscar aquest equilibri. Primer, indicar-vos, per la presentació que ha fet el Santi, que tenir un servei meteorològic dedicat al territori que hagi agafat la responsabilitat de fer els avisos, això és una singularitat a nivell espanyol. Això és un fet propi d'aquí i que aporten un coneixement específic d'aquí. Aquí no hi ha el problema que hi ha hagut a València de que si els avisos són de l'Estat o de la Generalitat. Aquí tot és de la Generalitat i l'acció és de l'administració local també, però no hi ha l'Estat pel mig. A l'Ebre sí, però a conques internes que són d'estat del Ter, no. I a més, el servei meteorològic va per davant de moltes coses. O sigui, es fica en modelització per davant de nosaltres. O sigui, aquell cas que diu, és que això, quan no cobreix l'alerta, fem una observació, l'ACA fem només avisos d'observació. No hem evolucionat encara a fer avisos de predicció, que és un dels reptes que després us comentaré.
Després el Quim ens ha ensenyat físicament el sentit comú, què passa quan fiques a l'aigua i quan canvies el territori. Aquest sentit comú, perquè sigui aplicable en l'ocupació del territori, en la redistribució del territori, requereix plasmar-lo d'alguna manera que se pugui fer accions legals. I aquí estan els mapes d'inundació, són uns mapes que va costar moltíssim traçar la línia que digui això és inundable. De la línia pa aquí inundable, de la línia pa allà no. Perquè això afecta al preu del terreny i al preu de les activitats i té moltes conseqüències. Llavors va ser molt difícil tenir-lo. El primer que ho va fer va ser València, amb el pla Patricova, que des de la universitat, sobretot, donant suport a Confederació, o a la Generalitat Valenciana, millor dit, i dels segons, després a partir d'aquí ja vam anar tots i nosaltres, diguéssim, vam anar seguint la via que ens va marcar València. Però vull dir que el fet de tenir mapes és una cosa que va tenir molta reticència a aplicar-se per part de molts poders, diguéssim, no? I el fet que puguem parlar d'aquests plans que estan vinculats a les condicions urbanístiques. O sigui, hi ha una cosa que es diu la línia d'intenso desagüe, que ja quasi no pot haver res i tal. Llavors, l'eina legal per poder redistribuir el territori són aquests mapes. Per tant, són molt importants. I aquests mapes s'apliquen no només en la web de l'ACA, aquest també el podeu trobar en la web del Servicio Nacional de Zonas Inundables de l'Estat, també estan, i estan per tota Espanya. Vull dir que s'ha requerit una normativa d'alto nivell per poder implantar això i que tothom més o menys ho faci igual per les conseqüències legals que té. Llavors passo a lo meu. Si sé fer això... Primer que fem abans en el previ a l'episodi. Nosaltres no tenim una guàrdia tan intensa com té el servei meteorològic. Nosaltres, diguéssim, tenim un tècnic de guàrdia que està reactiu. A veure si el servei meteorològic envia algun avís o si ens ve algun avís de protecció civil, o sigui, del CECAT. El nostre tècnic de guàrdia no rep avisos de tercers, només del CECAT i nostres interns i del servei meteorològic. Llavors, això és el cas de Glòria, els primers que van començar a arribar són els serveis meteorològics sempre, que ens regala una cosa, ens regala temps. El servei meteorològic diu, ojo, que pot haver algun tipus de complicació, més o menys complicada o tal, i ens ho diu, ens ha dit, a vegades en 5-6 dies, el Glòria ens ho va dir en temps, però van passant el temps, te vas preparant, i ja quan arriba ja vas agafant calor, no? I quan arriba ja del 3 cap amunt, nosaltres canviem. Passem de ser reactius a ser proactius. Nosaltres aleshores estem mirant permanentment els rius amb els nostres sistemes de visualització. Aquí hi ha un altre. També és un cas singular que tota la xarxa meteorològica automàtica està sota el comandament del servei meteorològic. Hi ha algunes, evidentment, territorials, locals, municipals, perquè tenim una història molt antiga en Catalunya de fer seguiment meteorològic, però, diguéssim, el servei meteorològic s'ha esforçat en coordinar tot això, en coordinar els observators i tal, i té tota la informació. Hi ha una part que és l'automàtica, que és seva, i hi ha una altra part que també consulta, perquè té qualitats diferents, però que és molt més àmplia. Vull dir que aquí som molt singulars, en el sentit que ens ve de molt lluny això d'observar la meteorologia, i és una cosa molt a tot el territori, no és una cosa que hi hagi una comarca que sí i l'altra que no, a tot el territori, és una cosa pròpia, molt pròpia catalana. Bé, pels consells d'autoprotecció, què hauria de fer la gent per estar preparada per afrontar una inundació o una possible inundació? Doncs, evidentment, informar-se en quina zona inundable, si estàs vius o treballes en zona inundable, això ho hem vist o ho podeu comprovar amb el visor de l'ACA o amb el visor del mapa de protecció civil, i per tant saber això, si on viviu o treballeu està en zona inundable i amb quina té, la T10, la T100, la T500. Després, aquest kit d'emergències o equip d'emergències i un pla familiar. El pla familiar és perquè potser el dia que es produeix la inundació no està tota la família reunida, o potser sí o potser no. Per tant, s'ha de tenir un pla d'actuació familiar. De mateixa manera que tenim un pla d'inundacions de la Generalitat i un pla d'inundacions municipal, a nivell familiar també està bé tenir un pla prefixat.
Del kit d'emergències, d'aquest equip d'emergències, us en parlaré més tard. Per tant, ara no en parlo, però és aquesta motxilla que, a més, últimament des de la Unió Europea també s'ha parlat d'aquest kit d'emergències de 72 hores. Nosaltres no parlem de 72 hores, però sí que ja teníem definit aquest equip d'emergències que s'hauria de tenir a casa i que ara en parlaré, però que no difereix del que diu la Unió Europea. Després, no deixis objectes de l'aigua que pugui arrossegar, és a dir, quan es produeix, ja sigui en un riu o un torrent, doncs pot arrossegar també material o objectes que puguis tenir al jardí de casa o davant de casa i, per tant, la idea és no afegir més material per arrossegar. I l'altre, que també és molt constant, que és revisar la teulada i mantenir nets els baixants i els desguassos. Després, també em van demanar de mesures de protecció o eines per treure aigua. D'eines per treure aigua, hi ha bombes d'aigua que poden treure, i aquí n'he posat alguna, però la idea és que hi ha diverses marques i que segur que totes funcionen bé. Són uns productes que ja estan prefabricats i que ja estan fabricats per impedir l'accés d'aigua, ja sigui a soterranis, a plantes baixes de casa. Vull dir, tampoc no anava a descobrir res nou, però sí que són materials que ja venen fets i que ajuden a l'autoprotecció, és a dir, a evitar que s'inуndi casa vostra. Que això, evidentment, si no entra a casa, després, evidentment, l'aigua segueix circulant i anirà cap a potser casa dels veïns, i per tant s'ha d'anar procurant de mirar que aquesta aigua vagi a parar al riu. Però eren diversos exemples que tenia posats aquí en alguns vídeos, però veig que no podrà ser. Passem a la següent diapositiva, que serien què fer durant la inundació, que també són unes mesures molt senzilles que no descobrirem res, però que sí que són coneixements que si ja els tens i que ho pots aplicar, doncs ja el temps de caos, és a dir, reduir aquest caos és molt important en qualsevol emergència. Per exemple, tancar portes i finestres, i ja sabem que algunes portes i finestres no són hermètiques completament, perquè potser són més antigues i, per tant, es podria posar unes tovalloles per obturar aquestes escletxes d'aquestes portes i finestres. Si ja ha entrat l'aigua a casa i el nivell, la cota ja comença a pujar, doncs la idea és que posem a pisos superiors per tal per estar més protegits. Si s'inunda la casa, doncs tancar l'interruptor general d'electricitat i, com deia abans, estar sempre atent a les previsions meteorològiques o a informació oficial que es vagi traient, ja sigui l'Ajuntament o la Generalitat. En el cas que es doni l'ordre d'evacuar la casa o que creieu que heu de marxar perquè potser no teniu planta superior, doncs també és important tancar les claus de pas de l'aigua i del gas. I aquest equip d'emergències, que encara no us he explicat, però que ho deixo pel final, i també diu aquí agafar un bastó, més que res per si has de creuar zones inundables, com que l'aigua no serà neta, perquè anirà arrossegant coses, doncs saber on poder posar els peus. I després una altra mesura que és molt important és que no caminar en zones on hi hagi aigua en moviment. És a dir, sí que ens trobem molta gent i bombers se'n fa un fart d'anar a buscar gent que creua rieres, rius, que l'aigua ja baixa amb força, que a vegades es creu a peu, a vegades es creu en vehicles i que després hem de lamentar alguna vida. Si la inundació t'enganxa que no estàs a casa però que estàs a l'exterior, doncs intentar evitar desplaçaments. Si vas a peu, intentar buscar un refugi en un edifici segur i el que comentava abans, no travessar ni rieres ni torrents per no generar una emergència nova i que bombers hagi de desplaçar-se a fer aquesta tasca de rescat, que passa més sovint del que ens pensem. I si aquesta inundació t'enganxa circulant amb el vehicle, doncs evidentment reduir la velocitat, agafar les rutes principals, que se suposa que són més segures, i mantenir més distància amb els altres vehicles. Si en aquell moment està plovent molt fort i la visibilitat baixa, doncs el millor és apartar-nos de la carretera i encendre els senyals lluminosos per poder
senyalitzar que estàs aturat per si veu algun altre vehicle, evitar que hi hagi algun accident. I en el cas que ja veus que no pots avançar amb el vehicle perquè el nivell d'aigua ja ha pujat molt, ha entrat aigua al vehicle, doncs el millor ja és sortir del cotxe. En alguns casos no es podrà obrir la porta, doncs sortir per la finestra, perquè la idea és que si et quedes a dins acabarem generant una emergència superior. Per tant, la idea és en aquest moment ja sortir del vehicle per no generar més emergència. Ja entro a la part final de la presentació, que és aquest equip d'emergència bàsic, que des de Protecció Civil ja el teníem definit de fa temps i que ara recentment la Unió Europea també ha parlat d'aquest equip d'emergència de 72 hores. Nosaltres no parlem de les 72 hores, però sí que coincidim totalment amb el material que s'hauria de posar, que aquí ho dibuixem amb una motxilla, però que evidentment cadascú que s'organitza com vulgui. Què no pot faltar en aquest kit d'emergència bàsic? És bàsic, sempre s'hi poden afegir més coses, però el mòbil i el carregador. Suposo que no us sorprèn que avui en dia ens informem pel mòbil i, per tant, és molt important endur-se el mòbil. El mòbil, una de les funcions és trucar, però ja sabem que per informar-nos és molt important. Jo recordo les nevades del 2010, que molta gent va haver de marxar de casa, anar a un centre d'acollida que va organitzar l'Ajuntament i la gent el que volia era carregar el mòbil. La seva preocupació màxima era carregar el mòbil per poder estar informat constantment. Per tant, això no pot faltar. Segur que el mòbil el portareu a sobre, però aquest carregador no us el deixeu perquè segur que el trobaríeu a faltar. La ràdio de tota la vida, la ràdio i la llanterna que funcionen amb piles. Per tant, ara és molt important i em sembla que s'han venut moltes ràdios arran del DANA, perquè, clar, si et quedes sense electricitat i amb l'apagada que vam tenir no fa gaire, la ràdio va anar molt bé per anar rebent informació. Aigua, evidentment per anar bevent aigua constantment, per no deshidratar-nos. Agafar la cartera per si s'ha de fer alguna despesa durant aquesta evacuació de casa. Documentació, tot i que aquesta documentació ara ja molta la tenim al núvol, molts tenim aquesta documentació en un USB o al núvol del correu electrònic, però sempre hi ha documentació en paper que segurament és important també tenir-la a sobre. Evidentment, la documentació que està a la cartera, això ja ho tenim, però a vegades s'han d'agafar altres tipus de documentació. Una petita farmaciola per possibles ferides que et puguis fer a l'hora d'evacuar i les claus de la casa. Aquest seria el kit més bàsic d'emergència. Aquí s'hi podrien afegir, evidentment, més coses, s'hi podria afegir més menjar, per exemple, però aquest és el kit més bàsic que estem definint des de Protecció Civil. I també, clar, no ens podem oblidar de les mascotes, d'aquests animals domèstics, que si ara veieu tot el que recomanem, avulta molt més el que acompanya un animal domèstic que no pas el que podríem portar nosaltres. Però depèn de l'animal, evidentment, corretja i morrió, joguines, que algunes voltaran més, altres menys, però per tenir entretingut la mascota. Menjar, aigua i el plat, és a dir, els animals, en funció de les hores que hagis hagut d'evacuar i marxar de casa, s'ha d'anar mantinguent aquesta aigua i aquest menjar. Una manta, perquè sobretot si és una manta que l'animal ja reconeix i que pugui estar més confortable a l'hora de descansar. Si s'ha mullat també servirà per eixugar, per tant, encara que sigui petita, però una manta per poder per l'animal. També els animals han d'estar identificats i, per tant, la documentació que requereixi aquest animal, un registre mèdic i de medicació de l'animal. Alguns animals, evidentment, també necessitaran aquests estris, alguns amb la bossa, altres ja amb el recollidor dels excrements, però també és recomanable que aquest equip d'emergència s'hi sigui. I després alguns animals necessitaran gàbia, alguns altres no,
Potser alguns ocells sí i els gossos potser no, però la idea és que, si veieu, tot aquest kit d'emergències que tenim definit segurament avolta més el kit d'emergències de la mascota que no pas el que hem definit per les persones. I des d'aquest centre estem coordinant el projecte Locker for Flood, que és un projecte finançat pel programa Interreg Med de la Unió Europea, que va començar el gener del 24 i té previst acabar l'any que ve, just al juny del 26. I l'objectiu principal d'aquest projecte és contribuir a millorar la gestió del risc d'inundació, del risc associat a les inundacions sobtades a la Mediterrània. I ara repetiré moltes coses que potser ja han anat sortint, però com sabeu, les inundacions són un desastre, són el desastre natural més comú registrat a Europa i els més costosos en termes de pèrdues humanes i econòmiques. A part, el canvi climàtic, com també s'ha comentat, està augmentant la freqüència i la intensitat d'alguns esdeveniments com les inundacions sobtades, especialment al Mediterrani. I aquestes inundacions es caracteritzen per tenir com un inici i un declivi molt ràpid, és a dir, són molt imprevisibles i pugen i baixen molt ràpidament i normalment passen o són degudes a aquestes pluges intenses que es concentren en conques relativament petites. I tot i que tenim una directiva que ens marca com avaluar i gestionar el risc d'inundació, aquesta gestió del risc d'inundació, les inundacions sobtades, presenta dificultats. Bàsicament per la predicció i el monitoratge, és a dir, és difícil predir aquest tipus d'inundacions a causa de que succeeixen molt ràpidament i a part tenen una naturalesa molt localitzada en conques petites i puntual, i també la gestió de la resposta, és a dir, això que passin tan ràpidament deixa molt poc temps per coordinar una resposta efectiva. Llavors, des del projecte, com us deia, l'objectiu general és contribuir a millorar aquesta gestió a escala mediterrània, on aquest fenomen és comú. Aquí teniu exemples dels pilots on estem treballant en el marc del projecte, però en el cas d'Espanya el més recent seria, o el que tots tenim al cap, com ja s'ha comentat, és la Dana de València. Vam fer una enquesta de percepció, que va ser una enquesta cara a cara, 400 persones que vivien o treballaven a la zona. Durant l'octubre-novembre 24, això veieu que va caure la Dana de València just aquí al mig, i llavors segurament hi ha un biaix, una percepció més elevada, això encara ho estem analitzant. I què és el que vam veure? Us faig un resum dels resultats. Aquí una de les preguntes que també vam fer era quina era la connexió que tenies, com et senties de connectat amb la natura. Aquí en aquest gràfic surten tots els pilots del Mediterrani, perquè això es va fer a tots els diferents casos d'estudi, i el que diu GU és la conca del Gurri, però us ho resumeixo. Però el que es veia era que tot i que la ciutadania, les persones encastades es sentien molt connectades amb la natura, perquè això és una cosa que ara valorem positivament, la seva connexió amb el riu era oposada, no sentien gens connectat amb el riu. I això és curiós perquè, clar, potser si hagués sigut el riu Ter ens haguéssim sentit més connectats, però en el cas del torrent de l'Esperança o el torrent de Sant Jaume, són torrents, rius temporals, que quasi bé mai no porten aigua, que a part estan molt canalitzats, per tant, han perdut gran part del seu valor ecològic i la ciutadania ja no els arriba ni a percebre com natura, sinó que és i per tant el fet d'entendre que allà hi pot haver una inundació, si no ho perceps com a riu, també pot influir.